Bon dia a tothom. A veure si primer començaré com s'ha dit, agraint l'oportunitat d'estar aquí i de poder compartir amb tots vosaltres, amb tots vostès, algunes de les idees que hi ha de base en la nostra visió de per què l'art i les arts són tan importants per la salut de la població i com hem vingut treballant i com estem enfocant aquesta... Perfecte. Doncs aquesta aplicació, molt en la línia del que ja ha explicat, com no podia ser d'una altra manera el conseller prèviament. I a mi començaria dient que imaginem només uns mesos endarrere, en aquesta mateixa sala, això és la sala oval d'aquí, d'aquest museu, i hi havia aquesta exposició. Aquesta exposició és una exposició que d'alguna manera li demanava a les persones qui era el seu lloc en el món. Jordi Bernadó, que és un fotògraf català, que va fer aquest projecte ID, Identitat, va fotografiar 14 persones molt rellevants en diferents camps del coneixement de la vida a nivell mundial. Allí estava Stephen Hawking, estava el creador de Wikipedia, estava persones rellevants del feminisme, etc. I el que ell les demanava era que volia fer-los una única fotografia d'espaldes, no? Per darrere, sense que es veiés la cara, llavors, i d'alguna manera en el lloc que les defineix, en el lloc en què ells i elles eren ells mateixos. Llavors, aquesta experiència de dir quin és el teu lloc del món, quin és el teu lloc on tu realment ets tu mateix, tu mateixa, és una de les preguntes que l'art ens ajuda a fer, a qüestionar, a mirar. Aquesta és la de Stephen Hawking. Davant del seu laboratori de matemàtiques en Cambridge. I aquesta és la darrera foto en vida de Stephen Hawking. I en aquelles coses màgiques que passen quan la gent, quan els artistes, quan els fotògrafs capten un instant, en aquell moment que ja veieu que no era de nit, es pot veure inclús la lluna. Llavors, quan venies aquí a veure aquestes fotos que estaven en projecció digital, podies dedicar-te també, entre altres coses, a veure la lluna, però veies realment el que és l'essència de les persones. Llavors, aquesta potencialitat que té l'art de qüestionar-nos, de mirar-nos, d'agafar el present i de que el present sigui al mateix temps universal, sigui la representació de tota la nostra vida. Quin és el nostre lloc en el món? Perquè el nostre lloc en el món defineix la nostra salut, defineix la nostra vida. Lo deia el conseller, 80% dels determinants estan fora del sistema sanitari. Tenen que veure en aquest lloc en el món en què hem tingut la sort o la mala sort d'haver nascut, en el que hem tingut l'oportunitat de créixer, de desenvolupar tots els nostres coneixements a partir, per exemple, de l'educació, l'educació que al final el que fa és potenciar les nostres capacitats, o tenir un sistema sanitari o un altre. Ho comentaven abans en el representant de l'OMS, en el responsable de la política d'arts i salut en l'OMS, la importància de sistemes de salut universals, multidisciplinaris, enfocats en la salut, importantíssim també per crear salut. Per tant, aquest lloc, el lloc on vivim, al final acaba configurant la nostra salut i és allí on es defineix. I entre aquest lloc on vivim està, per exemple, la possibilitat de gaudir de l'art.
I aquesta escultura, que és l'escultura Marc de Robert Llimós, és una escultura postolímpica en un barri olímpic. És una escultura que es fa primer una molt similar en el 1996 per a les Olimpiades d'Atlanta, i en aquesta escultura el que veiem, fixeu-vos que hi ha molts colors, perquè Atlanta és una ciutat, és un entorn multiracial, i ell volia representar en aquesta escultura l'univers en una única persona. Llavors va fer una germana per aquí, que tenia que posar-se també, això està en la plaça de voluntaris, 30.000 voluntaris per les Olimpiades de Barcelona. Això és una meravella, ho comentaven abans també en el Xema i en algunes persones, la importància que té aquest teixit de nou comunitari. És a dir, context i persones, comunitats, importantíssim per la salut. Bueno, llavors tenia que posar-se en el 96, el fill de Robert Llimós va morir, el Marc va morir, i ell li va dedicar aquesta escultura, que es diu Marc. I com veieu, té un marc, però ja tenia un marc, la d'Atlanta, perquè era la manera d'enfocar-se cap al futur, la manera d'entrar en l'any 2000, la manera de mirar a través d'aquest marc el món cap al futur des d'un lloc que també quan passes per allí de nou ho qüestiona. I si mireu cap endarrere podreu veure una altra escultura, la de l'esquerra, la més gran, la que es veu la torre, l'Hotel Arts. Aquesta veureu una altra escultura que es diu David i Goliat. És una de les més conegudes de la Vila Olímpica, que aquesta sí que és del 92, és d'Antoni Llena, i aquesta escultura el que posa en confrontació és el que era l'antic barri del Somorrostro a la nova Vila Olímpica. Qui és el David i què és el Goliat? Què és el passat i què és el futur? Com ens qüestiona el veure la necessitat d'arribar a les persones més febles, a les persones més necessitades de la nostra societat? Quan passem davant d'aquest museu vivent, que és la ciutat de Barcelona o que és Catalunya, les escultures, les imatges, ens fan pensar, ens qüestionen, ens criden, ens fan fotografiar-nos en elles, ens posen un marc per al nostre desenvolupament. I això és, de nou, un aspecte que enriqueix i que dona salut a les nostres vides. Per tant, un país que cuida l'art, que posa l'art en els seus entorns. Fixeu-vos que aquests dies estem parlant de la necessitat de natura i diem que 7 metres quadrats per, ara no sé, per, 7 metres quadrats per habitant és l'estàndard. No sabem quin és l'estàndard per a obres d'art per habitant, però tindrien que posar-lo i tindrien que investigar-lo, perquè és molt important el tenir la bellesa, el tenir les arts en el nostre entorn. Llavors, la idea que volia transmetre era això, la salut es genera en l'entorn on vivim, la salut es genera en aquest context i en aquest marc, i és important tenir-lo en compte. Llavors, una salut que a més no és només humana, lo estem veient. Fixeu-vos que no hem sortit encara del tot d'una zoonosis, que és la Covid, però és que estem en arbovirosis, estem en, bueno, tot el dia la grip aviar, en granges de Catalunya i de tota Europa. I estem en un entorn que si no cuidem la salut dels animals, no cuidem la salut del planeta, d'alguna manera no estem cuidant la nostra salut, perquè tot això reverteix i tot això té un component que d'alguna manera en el que s'ha anomenat el model del donut, de la Kate Raworth, d'alguna manera el que ens diu és que tenim que treballar els determinants socials de la salut des d'una perspectiva individual, ok, però tenint en compte que vivim en un planeta que si no cuidem la salut de les persones, la salut de tots nosaltres, també la salut dels animals, queda compromesa. Per tant, tenim que treballar des d'aquesta perspectiva que des de salut pública anomenem de One Health, una sola salut. I això lliga, fixeu-vos, el que està en verd
és el desenvolupament ideal, un desenvolupament que ajuda que les persones es desenvolupen al màxim, que tinguin la màxima educació, que tinguin les millors condicions de vida, és a dir, que posis la calefacció o l'aire condicionat a una temperatura adequada, etc., però tenint en compte que no tingui una repercussió sobre el medi ambient, que després això faci que gastis massa energia, que gastis massa aigua, que gastis massa coses i que t'estiguis esgotant el planeta. Llavors, aquesta confluència de les dues saluts, la humana i la planetària, està en aquesta zona del dònut, en aquesta zona de la rosquilla, que és aquesta zona verda, que és la del desenvolupament ideal, el desenvolupament segur, el desenvolupament de les persones i de les societats. Però ja sabem que ens hem passat en coses, eh? Ens hem passat en temes d'emergència climàtica, ens hem passat en utilització d'aigua, ens hem passat en temes de també de hidrogen i de coses d'aquestes, i necessitem una acció urgent sobre tots aquests aspectes, i això també és rellevant. Aquest senyor, que és el professor Antonovsky, la majoria de les persones, sobretot les que treballeu en salut i en atenció primària, el coneixeu. És el que crea les teories de la salutogènesis i, d'alguna manera, el que diu que per promoure la salut hem d'enfocar-nos en els recursos, els actius de la comunitat, i hem de reforçar-los, hem de treballar-los en la pròpia comunitat per a reforçar tot el que hem dit abans, aquest entorn que ha de generar salut i que no ha de generar malaltia, aquesta relació amb els altres. Sabem, per exemple, que un dels determinants principals de la salut de les persones són les seves relacions socials. Ja sabeu aquest estudi tan llarg de Harvard, més de 70 anys de seguiment, jo crec que ja més de 80 anys de seguiment, perquè comença al voltant dels anys 30 del segle passat, i llavors que segueix a una primera cohort de 800 persones i que mostra que al final el que diferencia a les persones que viuen més i sobretot que viuen millor és el número, no, la qualitat de les relacions socials que tenen. El fet de que es poden fiar de les altres, el fet de que treballen o de que estan en un entorn que les protegeix, que està allí. Doncs, el que deien, si volem construir salut, hem de treballar sobre recursos i actius, treballant en la comunitat per generar aquests entorns que generen salut. I d'alguna manera també jo volia compartir aquest concepte que també m'agrada molt i que algunes i alguns ja m'heu sentit, i és el fet de que la malaltia i la salut es contagien. Això és de l'estudi de Framingham, això és del grup que estudia dintre de l'estudi de Framingham la relació, per exemple, de les persones que tenen obesitat i les mapella, i veuen que les persones que tenen obesitat es relacionen i estan juntes, perquè al final, si jo menjo d'una determinada manera o mai faig activitat física, em relacionaré amb una persona que normalment farà coses molt similars, i ella es relacionarà amb una altra persona que farà coses similars, i ens direm un dia, pues avui no anem a caminar, pues anem per l'ascensor o anem en cotxe a tots els llocs. I llavors, al final, el que s'hi observa en aquests estudis és que tens una relació de fins 3 graus de relació, és a dir, el que em passa a mi a lo millor és similar a lo que li passa a una persona que jo no conec, però que sí que coneixen els amics dels meus amics. I és una relació que al final es contagia. Això és malaltia, perquè és obesitat. Però en tabac, per exemple, els anys 70 del segle XX es contagiava fumar i 30 anys després es contagiava no fumar. És a dir, podem posar de moda. I, de fet, és una de les grans coses que s'està passant. El que comentaven l'altre dia en relació a l'activitat física. L'activitat física és un dels indicadors que tenim millor en l'enquesta de salut. Tenim més del 80% de la població que està per sobre dels nivells d'activitat física saludable. Encara queda per fer, evidentment. Però tenim aquest percentatge.
I entre altres coses és per la feina, evidentment, que fem conjuntament en la Secretaria de l'Esport i l'Activitat Física, en el Departament de Salut, en tot el sector, però també perquè està de moda, perquè la societat vol fer activitat física, perquè et sents bé quan fas activitat física, perquè genera endorfines, perquè millora, evita depressions. Per tant, això és importantíssim. I llavors no la tenim diagramat, però estic segura que diagramem activitat física i veiem grups de gent que se contagien el fer activitat física, que queden per caminar, per córrer, per anar al gimnàs. Importantíssim. Com aquest, aquestes dues gràfiques són New England, per tant, el top de les revistes científiques en medicina. Però també està la mateixa gràfica per la felicitat, la felicitat també es contagia, i també per altres aspectes. I tot això és Framingham, el millor estudi de seguiment de malaltia cardiovascular i de factors de risc que hi ha a nivell general. I per contagiar, per exemple, podem posar un violinista en la nostra vida. Aquest és el Joan Valls, que segurament l'heu vist en algunes notícies, i és un pediatre de Sant Joan de Déu que va a tocar el violí abans de les UCIs o abans de les operacions dels infants del seu hospital. I va començar fent-lo en el Vall d'Hebron quan era resident, quan era estudiant, i ara que és resident en Sant Joan de Déu. Per tant, contagiem salut a través de l'art, és la idea. I això és un altre concepte que volia transmetre, el tema de que és un dret reconegut per la Declaració de les Nacions Unides, el dret a la cultura, el dret a l'art, el dret a gaudir d'aquest tipus d'activitats. I en aquest dret, d'alguna manera, estem treballant no només des de la perspectiva d'equitat, sinó des de justícia. Fixeu-vos que la diferència en equitat i justícia, equitat és donar-li a cadascú segons les necessitats, per tant, donar més a los que més necessiten, preocupar-nos més, com els projectes de museus i salut, que demà us explicarà la Sonia Blasco. D'alguna manera, els projectes pilots estan focalitzats en persones de més necessitat. Jo crec que això és molt rellevant. Però el tema de justícia és treure ja la barrera, que no tinguis que estar pendent de donar-li més, sinó que sigui tan accessible que qualsevol persona pugui accedir a això sense cap dificultat. Per tant, construir des de l'inici sense barreres, importantíssim. I això és una part de la pàgina de l'Organització Mundial de la Salut i el document aquest de referència de la síntesi de la evidència que es va fer l'any 2019, que va revisar més de 3.000 estudis que van mostrar els efectes sobre la salut de diferents disciplines artístiques, i que és molt rellevant. I aquí els estudis que citava abans el conseller. L'estudi de Suècia ja és de l'any 96 i és un estudi on hi ha 5.000 persones, i el que veuen és que la participació en activitats artístiques es relaciona amb una major supervivència clara, quasi de 8 anys de diferència, i això controlant per els factors de risc clàssics, controlant per si fumen, per si són inactius físicament, controlant per els altres efectes, importantíssim, 96, Suècia. 22.000 persones en el Regne Unit en l'any 2019, i un estudi portat per Daisy Fancourt, que és la principal editora de la revisió de l'evidència que hem vist abans de l'OMS Europa, doncs mostra el mateix en persones de mitjana edat, i per tant evidència d'aquest efecte sobre una major supervivència. I això, les dues eren participació d'una manera receptiva en arts. Anar als museus, anar al teatre, anar a concerts, anar a exposicions. I aquesta altra revisió, que és un Plus One, que és una de les revistes també més prestigioses del 2021, el que mira és també
quan estàs tu realment fent una activitat artística. Per exemple, en aquest cas, activitats musicals. Ballar, tocar música, cantar, aspectes d'aquests. I llavors aquí també trobo un efecte en diversos dominis de la salut en general. O sigui que trobem aquests efectes sobre la salut tant participant d'una manera sovint, però que pot ser 30-60 minuts a la setmana, que no és molt, i tant, tant participant com fent-los d'una manera activa. Aquest és el model, que no entraré ara a explicar-vos, però que ja veiem que hi ha uns efectes conductuals, uns efectes socials, uns efectes fisiològics, i que això al final és efectiu tant per la prevenció com per la gestió de la malaltia, com per la recuperació, etc. I aquí també, com tindreu la presentació, ho podreu veure en deteniment, com s'han estudiat els diferents efectes, com s'han descrit d'una manera molt clara. També el document d'Emocions i Salut, que us explicaran demà, ho explica molt bé. I aquí també la importància, dintre de les aprenentatges que hem fet en la Covid, un dels aspectes importants és la necessitat d'incorporar els valors culturals a l'hora de dissenyar polítiques públiques. Ho hem vist per exemple, l'acceptació de l'ús de les mascaretes en persones de diferents backgrounds i també quan al final el que hi ha darrere són valors culturals, la manera d'arribar, la manera de canviar, la manera d'incorporar i de generar aquests canvis és també a través d'alguna col·laboració amb experts que venen del camp de la cultura i de les arts. Doncs avui i demà veureu múltiples experiències o 7 experiències diverses de projectes en èxit, Arts i Salut i Arts en Salut. Hi ha moltíssimes més a nivell del territori, però podrien haver estat recollides i estic segura que són enormement rellevants, però és el que tenim que fer, i abans ho deia el conseller, és avançar cap a que tot això estigui integrat i formi part d'un pla. I aquí poso aquesta diapositiva que prové del govern finlandès. Finlàndia és el país de referència per salut en totes les polítiques. Sempre que ha estat ella la presidenta de la Unió Europea, ha avançat el tema de salut en totes les polítiques i l'ha posat en el centre. I el que fa és una proposta d'un projecte global d'Ari Salut que té en compte els diferents ministeris implicats, que demana un pla conjunt, que al final el Ministeri de Cultura, el Ministeri de Salut i Serveis Socials, que allí ho tenen tot junt, i també el Departament d'Empresa, cadascú mira el de cultura així com pot tenir un bon sistema, com els artistes poden estar d'alguna manera a tenir la seva subsistència, etc., cuidada. Els de salut, com podem d'alguna manera recomanar aquestes activitats i co-crear-les en el sistema de cultura i el d'empresa també donant suport, i al final tenir iniciatives conjuntes que estiguin enfocades en iniciatives que siguin avaluades i que tinguin un resultat sobre la salut de totes les persones incloses i sobretot aquelles persones que tenen un nivell socioeconòmic un nivell més baix. Llavors, l'experiència de Finlàndia és una de les experiències que estem utilitzant per construir el nostre projecte d'Arts i Salut. I aquí també una altra imatge, això és una imatge del Jaume Plensa, en l'Hospital Clínic, segurament l'heu vist, es diu Blau, i també és aquesta imatge que quan entrem en l'hospital d'alguna manera es transmet aquella necessitat de parar, de reflexionar i de centrar-nos en aquella situació, perquè quan anem a un hospital tot la resta passa de prioritat i realment estem allí per solucionar un tema urgent i clau de la nostra salut. Jaume Plensa lo va donar
com a agraïment a la tasca de les professionals sanitaris durant la pandèmia. O sigui que també és important tenir-lo en compte. Doncs la salut en totes les polítiques a Catalunya comença la llei del 2009 de salut pública, aprovada per unanimitat per tots els partits polítics. Van tenir una primera edició del PINSAP, del Pla Interdepartamental de Salut Pública, el 2014, que tenia ja un apartat de cultura, oci i activitat física i salut. Allí estava tot aplegat. Després la van avaluar, després van fer una segona edició en què havia tot un component també d'arts i salut, i ara, en aquest moment, lo tenim molt, molt integrat en el pla de salut, que té un apartat molt important de salut en totes les polítiques i desenvolupament sostenible. I estem elaborant la nova edició del PINSAP, que té un apartat d'arts en salut. I dintre del PINSAP, del Pla Interdepartamental, sempre està fonamental aquesta visió comunitària de la salut, aquest concepte de que construïm salut fora de l'entorn sanitari, treballant en tota la comunitat, però sí jugant el nostre paper clau com a entitats sanitàries, treballant sobre determinants i treballant d'una manera participativa, avaluant i treballant per a millorar els recursos i els actius de la comunitat. I al mateix temps, una altra de les iniciatives importantíssimes del PINSAP és el mapa d'actius, en el que també d'una manera comunitària es recullen a nivell de la comunitat els recursos i actius que la pròpia comunitat valora que poden generar salut, i que tenim més de 7.500 identificats a nivell de Catalunya. I a nivell de Catalunya hem posat com recurs tots els museus, totes les biblioteques, tots els centres i equipaments culturals, perquè a nivell global tot això és un actiu, un recurs per la salut, que lo podem activar més quan treballem conjuntament, però que ja està allí, i que forma part del programa de prescripció social, que és l'altra iniciativa relacionada. És a dir, els professionals de primària, infermeres i metges poden prescriure, poden recomanar un actiu en la salut a partir d'aquest treball primer comunitari que s'hagi fet en l'entorn, de que estigui inclòs en el mapa d'actius, que hi hagi una escolta activa i un parlar amb la persona que tens davant i a la qual estàs ajudant, i que hi hagi aquesta recomanació d'un actiu. Lo pots fer des de la consulta, lo pots generar i pots sortir en una recomanació d'anar, per exemple, al museu a fer una activitat determinada. Aquest és el mapa, que és un mapa comunitari, aquest és el recorregut i aquesta és la guia. I aquí són alguns dels resultats. Només l'any passat 8.100 persones van rebre una recomanació d'un actiu. El 63% d'ells es van mostrar que tenien una millora del benestar emocional. En el ECAP tenien inclosos tests de benestar emocional i d'altres indicadors que serveixen per mesurar el programa de prescripció social, i ja veieu que hi ha una bona vinculació a l'activitat que es recomana. Per tant, això és distintiu en relació a les altres comunitats autònomes que no ho tenen tan desplegat. Llavors, també s'està fent formació als nous rols, a les persones referents de benestar emocional, a les dietistes nutricionistes, a tots els que estan treballant, i estem treballant perquè en tots els llocs hi hagi un referent de prescripció social. Els beneficis serien aquests i les potencialitats serien aquestes. Doncs, ja per acabar, simplement dir que com estan les arts i salut en el PINSAP, doncs el que dèiem, van començar en iniciatives com Lletres i Salut i algunes altres que estaven recollides en el primer PINSAP. Després, a partir d'allí, van fer la integració dintre del mapa d'actius d'aquests recursos de cultura i d'art. Després, a partir de l'any 2019, van desenvolupar la Comissió de Museus i Salut, i s'ha desenvolupat tot aquest projecte de Museus i Salut que us explicarà Sonia Blasco demà. I ara volem desenvolupar aquest projecte global en arts i en salut.
Arts en salut. I què vol dir arts en salut? Pues lo que ja ha dit abans el conseller i ha dit també abans Guillem de Fac. D'alguna manera, és el que volem és un impuls sistemàtic a la introducció al sector salut i de cultura de processos comunitaris intersectorials, de cocreació d'activitats concretes en un objectiu concret que hagi estat consensuat entre els dos i que actuen sobre salut i benestar en una població concreta amb perspectiva d'equitat i de justícia, avaluats i comunicats. Aquesta seria una miqueta la missió d'aquest projecte que hem d'acabar de consensuar. I llavors, en resum, que us he volgut explicar, he volgut transmetre que la cultura i l'art són drets fonamentals i són fonamentals per la nostra salut i el benestar. Les arts milloren la salut en múltiples dominis. No he entrat avui, però entrareu en els dos dies. D'alguna manera, existeixen moltes activitats que podem fer a nivell de consulta. La precisió social ens ajuda a fer-lo a nivell de consulta. A nivell grupal, moltes de les activitats que s'explicaran també aquests dies i que estan, al final, treballen per un grup de persones en unes determinades característiques i utilitzen aquesta relació social també que es produeix entre el grup, però també a nivell comunitari, quan realment aconseguim moure tota la comunitat. Llavors, cal sistematitzar i estendre les intervencions en efectivitat provada i enfocament salutogènic, per exemple, la precisió social, i cal implementar i cal acabar de desenvolupar i pactar aquest projecte global d'Arts en Salut. I per acabar, doncs, tinc aquí un parell de frases. Una és de Chris Bailey, que és Christopher Bailey, que lo tenim aquí en la primera fila. És una miqueta agosserat, pues una frase d'una persona que parlarà després, però em va agradar. I llavors, em va agradar molt. Primer hi ha una frase del director general de la OMS que diu la importància... Això és un simposi que va ser en el 2021 al Metropolitan Museu de Nova York. Crec que el Guillem també va poder estar. I llavors, el que diu el director general de la OMS és que està especialment content i honorat de que museus com aquest, que estem avui, incloguin o pensin, repensin les seves missions per a deixar de ser simplement repositoris d'objectes d'art i passar a ser un recurs comunitari per la salut i el benestar de la població a la que serven, un recurs comunitari per la salut comunitària. Això, per tota l'experiència que tenim en el Departament de Cultura, sabem que és un pensament compartit. I el que diu Christopher Bailey, espero que... Llavors, és que tenim un gran cos d'evidència que diu que implicar les arts o posar les arts en els sistemes i en els llocs sanitaris millora els resultats de salut, baixa els costs, que també ho necessitem, i apoya o dona suport a la recuperació des de la malaltia cap a la salut. És el temps d'una revolució de l'art per a la cura de les persones. Això és el que em va agradar especialment. I això pot implicar la millora de la salut de milions de persones. I per últim, hem començat en l'ENDAC, a l'exposició del Jordi Bernardó, i acabarem en una exposició, en una peça de la col·lecció permanent, i és aquesta àpsid de Àneu, de Santa Maria de Àneu, en el municipi de la Guingueta, i que fixeu-vos com una cosa que té més de 10 segles pot ser tan actual, tan contemporani. Lo ressalta el Guillem, aquesta imatge l'ha triat Guillem. No? D'alguna manera, aquests àngels, aquests arcàngels que estan allí, ens estan mirant i estan qüestionant-nos i estan
cridant-nos a que pensem d'alguna manera en la nostra vida i en el nostre futur. Doncs, moltes gràcies.